Aquí el senyor president del govern diu una cosa i al cap de dos dies diu una altra i no passa res i no dimiteix ningú, ni... perquè hi ha una guerra interna cruel en PP. El que entre, passa entre quins dos sectors? Entre Rajoy, Soraya, per una banda, que són, diguem, entre l'extrema dreta, i Aznar, Cospedal i, per fora, Ciutadans, que són l'extrema dreta. Ah, t'anava a dir. Parles amb una llibertat.